Jo recorde els primers dies que vam entrar a l'alcaldia i ho assimilàvem a un tren que passava molt ràpid i que nosaltres enganxaves i te portava. I ja va ser la sensació, no sé, un mogolló d'informació els primers dies i intentant assimilar-la tota. I avui per avui ja estem assentats, ja estem controlem pràcticament tot l'Ajuntament i el dia a dia moltes vegades entres en fer idees concretes i potser aquestes idees concretes que portes a fer en fas una o ninguna i en fas moltes altres que potser venen i això, este despatx pareix el camarote de los hermanos Marx que entra gent i la veritat és que el dia a dia és molt actiu. Una de les coses que hem fet i que teníem molt present que volíem fer era el tema econòmic, sanejar els comptes de l'Ajuntament i intentar gastar-se el que realment posaven els pressupostos. Ho hem aconseguit, segurament alguna de les partides ens desquadra, però és un poc normal, però el 2019 la veritat és que pinta molt bé. És un any que l'Ajuntament es començarà a despuntar i en part també gràcies a la tasca que ha fet Compromís en aquest sentit. Una altra cosa que teníem clara és que volíem potenciar la cultura. Tenim un espai que és immillorable, com és el Palau dels Orells, i volíem aprofitar aquest espai per a fer la cultura, treure la cultura al carrer. S'havien donat compte que fer activitats dins d'un continent, d'un contenedor, feia que la gent potser no anara tant. Aleshores el que hem fet és treure la cultura al carrer, hem fet el Barat en Dansa, un Juliol a la Fresca, un castell de cultura, vam tindre les trobades i el que estem intentant és dinamitzar la cultura al voltant del patrimoni de Barat, donar a conèixer, donar-li valor i donar-lo a conèixer a la gent que vulgui visitar. Sí, infraestructures, s'hem centrat sobretot al principi en xicotetes coses que era el que la gent ens demanava, per exemple, rebaixar voreres, obres en el col·legi que feien molta falta i això, xicotetes coses que la ciutadania ens requeria i les obres fan abans. Així i tot, sí que estem ara, s'ha iniciat la remodelació del carrer Major, que era una reivindicació històrica del poble i en un pressupost de vora 1 milió d'euros. Ahí sí que ja estem fent una obra gran en la que intentarem solventar els problemes d'avingudes d'aigua, els problemes de secals, se quedarà un carrer en voreres de 4 metres, arbolat, un passeig molt agradable per a vianants catalans. També tenim el projecte Albalat 00, que sembla que està agarrant molta força i pel que ens diuen és un poc pioner a València, que és d'eficiència energètica i ahí estem apostat molt clarament per aquest camí i recentment aprovarem un ple de condicions per a licitar l'energia en el que demanem que el 100% siga verd. També estem treballant molt. Jo crec que el pas de Compromís per l'alcaldia dels Orells ha sorprès, i ha sorprès en positiu, perquè ens han donat l'oportunitat de treure tot allò que hem estat somiant durant 20 anys i ara ho estem fent realitat.